Ràdio Principat. La Seu d'Urgell, 105.0. Sempre amb tu. Església d'Urgell, una mirada a l'església de la diòcesi d'Urgell. Personatges, esdeveniments, agenda de l'àmbit eclesial. Hola, molt bon dia, benvinguts un diumenge més al programa Església d'Urgell, el d'avui, 26 de juny. Àlex Alsina és el control tècnic, els parla Carme Bonet. Com és habitual, els parlarem de l'actualitat de la nostra diòcesi, la diòcesi d'Urgell. El Monestir de les Avellanes acollirà els propers dies 4 i 5 de juliol la segona edició de les Jornades d'Història, una reunió científica d'especialistes internacionals en la investigació del monacat femení a Europa durant l'edat mitjana. Per parlar-ne, avui ens acompanya l'arxiver del monestir, Robert Porta. Hola, molt bon dia, benvingut. Bon dia. Què els ha portat a centrar les jornades d'enguany en el monacat femení durant l'edat mitjana? Bé, en primer lloc, perquè hem afegit a la direcció científica la senyora Karen Stouber, té una universitat de Gal·les, a Gran Bretanya, i a la zona de Gran Bretanya doncs, el tema del monacat femení està bastant més estudiat que aquí i s'ha cregut interessant treballar aquest tema també a la zona de Catalunya i també a nivell comparar, veure a nivell europeu quins són els diferents nivells d'estudi. Què se'n pot destacar de la vida religiosa femenina d'aquells temps? Bé, això, en el meu cas, ho descobriré bastant durant les jornades, però la manera en què hem estructurat el programa, una és aquesta transversalitat a nivell europeu, és a dir, veure quins són els nivells d'estudi a cada país i a cada regió europea, també veure quins temes s'han estudiat més en un lloc i un altre, i a través d'això comparar com vivien les comunitats religioses al centre Europa, a nord Europa, a la zona mediterrània, etc. I, a més, també es donarà un punt de vista de diferents àrees d'estudi, no? És a dir, s'estudiarà l'espiritualitat, la història de l'art, l'arqueologia, etc. No? Perquè era molt semblant la vida monacal femenina als diferents punts d'Europa. Clar, això ho haurem de veure durant les jornades, però perquè, clar, per exemple, la zona d'Anglaterra és la que s'estudia molt el tema arqueològic, és a dir, que les comunitats medievals pràcticament no han arribat als nostres dies, els edificis, no?, si s'està fent estudis arqueològics, mentre que a Catalunya, per exemple, hi ha una conferència sobre l'espiritualitat mendicant de les comunitats clarisses, és a dir, es veuran aquests punts de vista diversos, no? Serà el que s'estudiarà aquests dies, s'aprofundirà en això. Sí, suposo que durant les jornades una de les conclusions en els debats serà veure aquestes diferències o igualtats de les diferents comunitats a nivell europeu. Perquè entre el monacat femení i el masculí es produeixen moltes diferències? Sí, aquest també serà un tema que es tocarà, no? Especialment el poder de les comunitats masculines sobre les femenines. O sigui, aquest és un dels temes que s'estudiarà, no? Que en general, per exemple, el mateix cas del monestir de les Avellanes, on sembla que hi va haver una comunitat doble, femenina i masculina, doncs la comunitat masculina acabarà, diguem-ne, tenint més poder sobre la femenina, no? I va prevaldre la masculina? Sí, una de les coses que s'estudiarà, especialment la Janet Barton, que també és directora de les jornades, és aquesta vinculació entre comunitats masculines i femenines i l'autoritat de les masculines sobre les femenines. Quins són els principals objectius d'aquestes jornades? L'objectiu és a dir, reunir un nombre important d'estudiosos del monacat femení europeu, ser un punt d'encontre per intercanviar, diguem-ne, punts de vista, nivells d'estudi. També un dels nostres objectius a nivell de l'associació és que vingui gent del territori, de la zona d'aquí de la Noguera, de la zona de Lleida, que els interessi aquesta temàtica, que els interessi conèixer el monacat femení a través d'aquests estudiosos. I bé, l'objectiu és que a posteriori s'acaben publicant unes actes
i es creïn noves sinergies per a estudiar aquestes temàtiques, la temàtica del monacat femení. Van perviure molt de temps al monacat femení al monestir de les Avellanes? No, sobre aquest tema, que clar, ha coincidit, com a les jornades ens han preguntat bastant, hi ha molt poca documentació. És a dir, el monestir de les Avellanes és fundat el 1166 i sembla ser que el 1202, és a dir, molt als inicis, hi havia hagut dintre de les mateixes muralles una comunitat doble, no? Que viurien dintre les muralles però separades, una comunitat femenina i una de masculina. La mateixa regla de Sant Agustí, l'ordre dels premostratesos, que és la que hi havia al monestir, a partir del segle XIII divideix les dues comunitats, és a dir, no vol que visquin juntes, i sembla que la comunitat femenina del monestir de les Avellanes passaria al que és avui l'ermita de Sant Aguilar, que està a uns 3 quilòmetres del monestir. I allí no perviuria bàsicament perquè no rebria el suport dels comtes d'Urgell, és a dir, quedaria bastant desemparada i acabaria desapareixent al mateix segle XIII. Per què s'ha cregut oportú tractar aquest tema en el conjunt d'Europa, a nivell internacional? El principal element que marca la directora científica, la Karen Stover, és que s'han fet pocs estudis a nivell europeu, tant a nivell català com a nivell europeu, sobre el monacat femení. És a dir, tenim molts estudis sobre les comunitats religioses masculines, mentre que hi ha aquesta mancança a nivell del monacat femení, i a més els estudis posats a nivell europeu doncs són molt variables, no? És a dir, aquí a Catalunya trobem molt poques tesis doctorals sobre comunitats femenines, i llavors doncs, s'agreu convenient aprofundir en això. També aprofitant les jornades d'història del monestir, perquè la temàtica de les jornades són la història de l'Església i la religiositat. Llavors, cada any volem aprofundir en un tema, i per això hem cregut que el monacat femení seria interessant. Tot i que se'n coneix poca cosa, com bé deia, se sap quin era el paper de la dona religiosa? Aquest també és un... Clar, aquí si parlés amb la directora científica li explicaria millor que jo, però aquest també és un dels temes que es tractarà durant les jornades. És a dir, un dels objectius és saber la importància de la dona dintre del món religiós durant l'edat mitjana, i a través d'això també entendre la vida de la dona, no? En aquest context de l'edat mitjana. Per què se'n parla tan poc del monacat femení? Suposo que com que hi havia més quantitat de comunitats masculines, també van arribar a tindre més poder el monacat masculí, no? Doncs ha prevalgut en els estudis, ja potser s'ha conservat més documentació, doncs aquesta vessant, no? És un cas, no sé, el cas dels mateixos premostratesos, no? A nivell europeu, al segle XIII tenien 1.300 cases masculines i 500 de femenines. Suposo que la quantitat de documentació i poder que van generar les masculines doncs, ha fet que als nostres dies siguin més estudiades. A quin públic van destinades principalment aquestes jornades? Les jornades estan obertes a tothom, clar, especialment a gent del món universitari, perquè són molt especialitzades, però nosaltres no ens tanquem a obrir-les a totes aquelles persones que en tinguin interès, no?, a aprofundir en la història medieval i amb el fet del món religiós femení, no? I de fet, a les inscripcions, vull dir, tenim ja bastanta gent d'aquí, de l'entorn de la Noguera, que li ha fet gràcia doncs, vindre i participar a les jornades. D'aquest tema es preveu continuar-ne fent altres activitats a banda de les jornades del monestir de les Avellanes? Sí, a veure, una de les vies és la continuïtat en quant a nivell d'investigació, és a dir, es vol que els investigadors que vinguin aquí doncs, continuen interrelacionant-se i creant noves vies d'estudi, això sí, i probablement en els propers anys es facin, si no del tema genèric, subtemes vinculats al monacat femení. Ja per l'any que ve s'està pensant en l'estudi de l'espai simbòlic. Potser hi ha tant dels monestirs masculins com femenins, però s'està pensant en l'estudi de l'espai simbòlic del que eren els monestirs. L'espai simbòlic del que eren els monestirs que té previst tractar l'any que ve també serà aquí, al monestir de les Avellanes. Sí, seran les properes jornades. Seria la tercera edició de les jornades. A veure, són molt joves, no?, perquè estem amb la segona edició, tot just no fa ni un any que vam crear la primera, i llavors
vull dir, estem una mica dissenyant el futur d'aquestes jornades a mesura que les anem organitzant, no? Però un dels objectius és això, és que el monestir de les Avellanes es converteixi en un centre sobre els estudis de la història de l'Església i la religiositat. Llavors, no volem que passada una jornada mori aquell tema i s'acabi aquí, sinó que hi volem donar una continuïtat, però que anirà més per la via de la comunicació entre els ponents, entre els conferenciants, i també en un futur, si aconseguim trobar més suport econòmic i així, doncs el crear exposicions o inclús materials pedagògics per a les escoles, no? L'any passat es va fer una valoració positiva de les primeres jornades per l'interès que van suscitar, no? Què es preveu aquest any? Doncs pel que tinc de les inscripcions anem per la mateixa línia, és a dir, que calculem que entre 50 i 60 persones assistiran a les jornades, participaran, i per tant, per nosaltres són temes tan concrets que en un principi sembla que no hagi de venir molta gent, però sí, a la gent els interessa, i a nosaltres doncs, ens enorgulleix, no?, que vingui tanta gent, i bueno, ens dona a continuar, no?, en les noves edicions, a crear noves edicions. També perquè de les primeres jornades hem rebut correus i trucades, doncs, a veure quan sortiran publicades i on trobar material, per tant la gent s'ha interessat a posteriori també dels temes tractats. Arribat al final d'aquesta entrevista de l'Església d'Urgell d'avui, esperem doncs, més endavant tornar a parlar de conclusions i d'altres temes que es duguin a terme. Moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Bon dia.